fue sin mirar atrás, con fuego en la piel, tú espera otra, no sé. M'agraden els actors que s'atreveixen amb tot, que no diuen no a res o molt poques vegades. Es tracti d'un paper principal, secundari, en sigui un de bona fe o un dels dolentots. Aquestes són les persones que, partint des de zero, s'il·lusionen amb qualsevol projecte, començant per uns pastorets o qualsevol muntatge de teatre amateur. Són les persones que es pugen al vaixell i remen fins a arribar a terra ferma. I quan els hi toca ser protagonistes, són els que capitanegen la nau amb gran il·lusió i entusiasme. Són les persones que, per no dir que no, s'embarquen en projectes que de vegades fan aigües, però moltes altres arriben a ports impensables. És el cas d'en Boris Ruiz, un dels actors catalans més veterans i amb més trajectòria a les esquenes, amb una trentena de pel·lícules, una setantena d'obres de teatre i 16 serials televisius. Què passa? La seva germana compra els bitllets. Deuen voler anar de viatge. I agafaran l'avió? No, aquest avió no! Per què no? Perquè aquest avió caurà. Així com ho saps. Perquè sóc l'àngel de la guarda de la Laura. Doncs fes alguna cosa, no? Doncs ja he fet tot el que podia i tot malament. Quina merda d'àngel de la guarda que sóc. Nascut i resident a Mataró durant molts anys, és una persona reconeguda i molt estimada a la seva ciutat. Va començar a deixar empremta de ben jovenet fent els pastorets a la Sala Cabanyes i construint una momerota, una de les figures de foc més representatives de les Santes, la Festa Major de Mataró. Però encara ens hem de remuntar una mica més lluny per conèixer els seus inicis. Els primers pastorets infantils que va representar van ser a un col·legi amb 10 anys, més concretament a un convent de monges. Després sí, es va apuntar a la Sala Cabanyes a fer obres clàssiques i contes, pròpies del teatre amateur. En destaquem quan va participar al Patufet, amb uns 12 anys. El director el va fer cargolar una cigarreta en escena i, com que no en sabia, va fer molt de riure al públic. Des d'aquell moment van seguir tota una sèrie de papers còmics i ell va començar a sentir que fer d'actor podria ser més que una afició en el futur. Com a curiositat, us diré que en Boris mai va fer de Satanàs a Mataró. I mira que n'estava enamorat, tant que va organitzar la primera concentració de satanassos de tota Catalunya. Va ser a Granollers, on li van oferir el paper professionalment al clàssic nadalenc d'en Serafí Pitarra. Va estudiar la carrera de farmacèutic i va compaginar la feina a la farmàcia amb el teatre amateur. Conèixer en Carles Maiques a la sala del Casal de Mataró i descobrir amb ell la figura d'en Bertolt Brecht va ser el detonant per dedicar-se al món de la interpretació. Va marxar a l'Emili i en tornar amb 20 anys va fer uns cursos a l'Institut del Teatre de Barcelona. També va estudiar a Granollers, on es va creuar amb en Frederic Roda, qui li va oferir un paper protagonista juntament amb la Montse Guallar a l'obra d'en Santiago Rossinyol, Josepet de Sant Celoni. Però no li va caldre fer la carrera sencera. Sempre va tenir un guió i molts projectes entre mans. Una gran sort i oportunitat per poder viure com a actor. Un dels primers grans muntatges en els que va participar va ser el Hamlet de Pere Planella al pati de la presó de Mataró, al costat de grans actors que començaven a despuntar aleshores com ell, com l'Enric Major, en Jordi Bosch, en Pep Moner, en Juanjo Puigcorbé i la Muntsa Alcàñiz. Els àngels no podem dir aquestes coses. És igual! Sí, em vaig passar parlant amb l'àngel de la guarda de l'Olga, però tampoc ha passat res, no? Doncs ja està. El mal rotllo que vas crear. Mal rotllo, aquestes coses sí que no les podem dir als àngels. A més, el Joan va actuar segons la seva consciència, no? Doncs ja està. Tot i que s'ha de dir que li va costar oblidar-se de la farmàcia. Sempre va pensar que podria ser també un bon lloc on treballar. De fet, es va marcar una fita. Si als 30 anys no es guanyava la vida com a actor, hi tornaria. Si no jugues, no gaudeixes, es va dir a si mateix. I si no en gaudeixes, torna a la farmàcia. Als 40 anys s'ho va tornar a plantejar, però tant als 30 com als 40 ja estava clar quin era el seu camí professional.
La seva extensa trajectòria passa per treballar amb les companyies de la Núria Espert, de Goll de Gom, del Teatre Lliure i especialment amb la companyia del Teatre Romea, de la qual va formar part durant una dècada, vivint l'època de l'esplendor del Calixte Vieito. Amb aquest director va participar, entre d'altres, a les cèlebres Plataforma, Virgin, El rei Lear, Mamà Medea o l'òpera de Quatre Rals. També ha treballat amb directors com l'Adolfo Marsillac, en Mario Gas, en Fabià Puigcerver, la Carme Portacelli, el Lluís Pasqual o l'Àlex Rigola. D'obres teatrals en destaquem el monòleg La metamorfosi de Kafka, Mestres antics, L'auca del senyor Esteve i Celebració. Ha estat finalista més de 3 vegades als Premis Max com a millor actor de repartiment i ha rebut el Premi de la Crítica Teatral de Barcelona a la millor interpretació per La presa, de Manel Dueso, i per La vida es sueño, del Calixte Vieito. Que no hay seguro camino a la fuerza del destino y a la inclemencia del hado. Y así, aunque a libraros vais de la muerte con huir, mirad que vais a morir si está de Dios, que moraréis. En cinema el podem veure films com La ciudad de los prodigios, Los sin nombre, Los ojos de Julia, Les dos vides d'Andrés Rabadán, a la recent La dona il·legal o l'exitosa Matar a Dios, que va rebre el Premi de Públic al Festival de Cinema de Sitges 2017. A la petita pantalla ha participat a serials de televisió i col·laborats de migdia com ara La Granja, Estació d'enllaç, Nissaga de poder, Sitges o Vent del Pla. Un actor que no ha tingut mai representant. De fet, no li ha calgut. L'han triat molts directors perquè el coneixien, perquè creien en el seu talent, simplement pel boca-orella o fins i tot perquè s'han escrit papers a mida per ell, com ara el de l'Alfonso, el pare del Carles Cuevas a Merlí. Aprofitant la menció d'aquesta sèrie, acabarem la introducció amb la dada curiosa que el nom del seu fill petit és també Merlí i el d'en Boris és en realitat Alfonso. El nom artístic li van posar les alumnes del Cor de Maria, una escola que veia des de la terrassa de casa. Les nenes el cridaven a l'hora del pati, interessades per saber el seu nom, i com que era tan tímid no les responia. Per això van triar dir-li Boris. Quan ell ho va saber, va decidir que si mai es feia actor, seria el seu nom artístic. Després de viure una temporada a Barcelona, al barri del Guinardó, en Boris Ruiz es va traslladar al Montseny farà un parell d'anys, molt a prop de l'ermita de Sant Martí de Montnegre. Parlem amb ell allà mateix, on viu més tranquil que la capital, cultivant mitja hectàrea de terreny i criant gallines i conills. 300 pessetes, aquí amb una gitana de la placeta. Això m'ho havies d'haver demanat a mi. Si me n'haguessis demanat una dotzena, te'ls hauria deixat a 150 sense IVA. Que n'hauria de voler tants de pessetes. Jo un punt ja faig. Ai, Flanagan, que tens un planillo, levántate, no pidas... Va, Mercader, digue'ns qui és aquesta mossa. Va, no siguis així. Segur que és la Glòria. Bon dia, Boris. Bon dia, Lorena. Tot i que no sé si anomenar-te Ramiro. Saps que per anunciar aquesta entrevista vaig fer un joc en el que només es veia mitja cara teva i es tractava... Ah, sí, ja ho vaig veure. Sí, es tractava de la mitja cara del... No sé si... Sí. Moltes persones van dir que eres el Ramiro de Vent del Pla. Suposo que hi ha personatges que marquen, no? I me n'alegro que sigui el marit de la Marcela i t'anomenin Ramiro i no, per exemple, Bastero, l'assassí de Matam, o el recent director de la presó de la dona il·legal. Hòstia. Sí, claro, és que és millor, no? Penso jo que és molt millor. Sí. Has interpretat... No, el marit de la Marcela amb la Isabel Rocati, perfectament. És un molt bon record. Caray, yo no sé por qué te digo nada, hombre. Llevas toda la mañana, dale que te pego.
Pero si es que tiene que reconocer que la cosa no es para tomárselo muy en serio. Oye, yo no sé si será en serio o no, pero a mí el susto no me lo quita nadie. Tengo un nudo aquí en el estómago. Pero si es que es muy gracioso, extraterrestre en Vendelpla, joder. Si fuera en Nueva York o en Washington, antes veremos a Cristiano Ronaldo con Michelines que alienígena en el Montseny. Has interpretat més d'un personatge bastant cruel. D'on surt aquesta perversitat d'una persona tan franca i tan bromista com ets tu? En qui o en què t'inspires? Hòstia, no és fàcil, perquè és que tu no tries el paper, te'l donen. Llavors, bueno, a mi m'agrada remenar. M'agrada remenar i remenar i remenar i remenar i finalment et surt un bitxo per algun lloc. Llavors t'agafes de la mà d'aquell bitxo i vas construint. De vegades te'n surts millor i de vegades no tant. Bueno, tot i que seria molt bonic que tothom et recordés com el Mercader, el personatge de la granja que tant t'estimes. Escolta, no hi ha dret, que hi hagin ties tan bones. Has vist quin perrosset? És que no hi ha manera de dormir en pau Ja li faries una feineta, oi? Home, no sé si m'entens el sentit de la paraula, però saps què et dic? Que jo, amb una dona així, em sembla que faria el ridícul, Les dones aquestes, sí. Quins papers recordes també amb simpatia? De la tele. Li tinc molta simpatia, especialment al Mercader. Em vaig estimar molt a Nissaga de Poder, el notari assassí. Jo matava i tot, allò. Però era una cosa que se m'havia ficat al cap, perquè em van contractar i em van dir és un advocat que ha de sortir a 2 o 3 capítols. I jo en aquella època era com una cosa, una aposta que vaig fer amb mi. Dic, què collons, 2 o 3 capítols? Era un moment que necessitava molt treballar. I vaig dir, haig de fer-ho com pugui per cridar l'atenció i em donguin més capítols. I llavors vaig fer una història, em vaig muntar una història que no mirava mai als ulls. Sempre mirava a baix, un tio molt sinistre i tal. I només aixecava els ulls de tant en tant per mirar el personatge de davant. I allò és com una característica que, no sé, tinc glados que et muntes amb tu mateix, petits reptes i me'n vaig sortir. I li tinc aquest record especial. Bueno, el Ramiro de Vendelpla, evidentment. És que n'he fet diversos. L'altre dia vaig comptar i crec que he fet com unes 16 sèries. De sèries més reconegudes, menys, l'Estació d'Enllaç. N'hi havia una que es deia Sitges, que jo allà ja fa uns anys, que la rodàvem a Sitges i a més pagaven molt bé. I, hòstia, encara no hi havia l'euro, em sembla. I em vaig quedar molt content d'aquella sèrie. I no sé, ara mateix fent el pare del Carles Cuevas també m'ho estic passant molt bé. Ja portem 4 anys. I bé, més o menys els més preferits, no sé si me'n deixo cap, així de sèries són aquests. Justament el que anava a dir-te és que se'm fa estrany que no t'hagin anomenat Alfonso, no?, per l'èxit de Merlí. I més després de la seqüela Merlí Sapere Aude, que s'ha emès per Movistar, ara que les plataformes estan tan de moda, no? És estrany que s'hagin recordat de la Marcela i no de l'Alfonso, ¿no? ¿Dejó en plan póstumo? Más o menos. Supongo que quería darme otro un día, pero... La palmó. Joder, papá, qué tacto. Oye, perdona, hombre, perdona. Murió, pues nada, a leer, chico. Sí, ya me lo han dicho últimamente. Psicopatología de la vida cotidiana. ¿Me lo dejas? Claro. Oye, papá. Vámonos a vivir con Gloria. Hombre, ¿me das tu permiso? No, solo te estoy diciendo que me parece bien. Y nada, que te quiero. Claro. Los hijos quieren a sus padres. Paul, ¿me estás pidiendo dinero? Joder, papá, estás sembrado, ¿eh?
Para un día que te digo algo bonito, que no es fácil. Ya, hombre, que no, que ya me gusta, que ya me gusta. Oye, toma. Que no quiero tener un hermanito. Anda y vete a la mierda, guárdalo para ti, que seguro que ya te has enamorado en la universidad. ¿A que sí? ¿Eh? Te he pillado. ¿Es guapa? Déjalo, déjalo. Escúchame bien, Paul. Entre tú y yo, vamos a poner de moda la felicidad. El amor, es el amor, es el amor. Papá, ¿qué haces? Baja de ahí, coño, que te vas a romper la cadera. ¿Dónde vas? Tal com estan les coses, tu diries que els actors al futur està en saltar de l'escenari a les plataformes? No ho sé. Saltar de l'escenari, no. No ho crec. L'escenari és un altre món. És un altre món. Allà viu la base, m'entens? I la base és intocable. Ara que em diguis, saltar les plataformes des dels platós de la televisió convencional, llavors et diria que sí. És que ja comença a ser així ara. Gairebé a totes les cadenes. Pensa que el Merlí Sapere Aude ara mateix el passen a TV3, però amb un any de retard vers Movistar, que és el que paga. La productora és Movistar, per tant paga. Llavors TV3, és que el producte és català, i posa alguns calarons, poquets suficients com perquè no els hi deixin passar amb massa brevetat. La pregunta tenia una mica de trampa, no? Perquè parlant del futur, em refereixo que, tot i que la pregunta era el futur està, hi ha un actor, que és en Pep Cruz, que ha declarat que tampoc amb aquesta sèrie en concret un intèrpret es guanyarà la vida, no? Perquè ell confessa haver rebutjat participar-hi perquè la productora que hi ha al darrere és una de les empreses catalanes que pitjor paguen. Què n'opines d'aquí? El Pep Cruz és un gran amic meu i en vam estar parlant. Acabava de fer aquestes declaracions i em va trucar. Com ho veus, això? I, hòstia, ell és molt personal i no té raó, perquè jo porto 4 anys allà. A veure, ara ningú paga bé perquè no hi ha tants calés. Però Veranda, que és la productora, regateja molt, però paga. Jo estic content. Ara, si a ell li oferien 4 duros perquè és molt dolent, és el seu problema. Això és una broma per si ho escolta. Que no, que és un gran actor i un gran amic. Però, bueno, cadascú veu de la seva manera. A més, ell té representant que jo no en tinc. No n'he volgut mai. I el representant és un lío, perquè també ha de cobrar. Llavors, si t'ofereixen una quantitat i tu li vols donar el 20% del teu sou al teu representant, és el teu problema. Jo no el tinc, aquest problema. Quan m'ofereixen una quantitat és única i exclusivament per un servidor, per la Seguretat Social, per Hisenda i després pels meus fills. I amb el que queda m'arreglo. Parlant de la situació pandèmica actual, t'he sentit dir que el teatre pateix, però per sobre de tot és l'actor qui agonitza. Sí, això ho mantinc totalment, és així. Sí, el teatre pateix. Patim tots. Parlem menys i anem al gra. Parlo d'essencialment la gent que basa la seva entrada econòmica a partir de l'escenari. Aquest actor purament de teatre, que són la majoria. Llavors aquests ho passen molt malament. I les institucions, la Generalitat sí que ajuda. Però ajuda el teatre. Alguns teatres perquè no tanquin les portes. Però l'actor, si no té públic, no cobra. O si té poc O sigui públic. que la Generalitat ajuda a l'edifici. Però i l'actor què? Si no deixes entrar gent al teatre, si són teatres que tenen 100 i poques localitats, i ho redueixes al 50, al 60%,
i són 4 o 5 actors perquè no pots fer formats de més gent, com collons es viu d'això? És una merda, està molt malament. Jo, ja ho dic, jo de debò sort ne tinc que he tingut el privilegi des de jove d'anar fent sèries, de fer cine, i amb això, clar, amb això m'arreglo. M'he anat arreglant fins ara. Però la gent que no té això, si em foten, fan mal, fa mal. Cuando amanezca, la especie humana se extinguirá de la faz de la Tierra. Solo podrán sobrevivir 2 personas. Y vosotros seréis los encargados de elegir a esos 2 supervivientes. Pero es un genocidio, el mayor asesinato de la historia. Qué fuerte, ¿no? ¿Crees que es el diablo? ¿Sois conscientes que 2 de nosotros morirán? ¡Quiero a las 2 personas! ¿Quién eres? Soy Dios. Com has viscut el confinament? Suposo que enmig de la muntanya, no? A peus del Montseny. I no te n'hauràs pogut estar de treballar al teu hort. Escolta'm, i fer manualitats. Potser has fet alguna titella com quan eres més jove. Tinc un cap gros a mig acabar. Això és que t'anava a dir que amb tant de temps que hem estat tancats a casa et donava temps de fer una altra momarota, no? Tinc un cap gros quasi a punt d'acabar. I després tinc una màscara que hi ha uns veïns molt macos que bueno, em van dir, home, ja que t'hi dediques ens en podries ensenyar una mica com va això del... Perdona. Com van això dels motllos i com es fa un motllo i després passar-ho al guix, al cartró i tot això. I llavors van venint o me'n vaig jo a casa d'ells i els estic ensenyant això. He viscut així i amb un malestar terrible. Perquè, clar, jo tinc 2 fills. Llavors, al principi, clar, ningú sabíem què passaria aquí, si ens moriríem tots. Clar, al principi, què conyo és de cop i volta tothom tancat a casa i que no surti i els nens aïllats al pis que tampoc surtin ni escola. Clar, el petit es va quedar al pis a Barcelona amb sa mare els 2 primers mesos. Després va venir cap aquí, que ho vaig agrair molt, no? I el gran també. El gran està a Mataró, viu a Mataró, aïllat a Mataró, tampoc el podia veure. I, home, hi ha un punt d'angoixa una mica bèstia. Jo em notava bé, no he temut mai per... Ai, que l'he agafat. Home, ara, per exemple, estic constipat, no? Vaig agafar un constipat l'altre dia, tos, i dic, hosti, això és tos Covid o tos bronquial, i és bronquial. I ja està. Bueno, no massa bé. El que és que la gent que viu per aquí, que en viu molt poc, els de tota la vida de pagès i tal, diuen, no, nosaltres aquí sempre estem igual, no hi ha gent. Clar, aquí no portem màscara. M'entens? Jo ara vinc de donar de menjar les gallines i els conills i per entrar al galliner no necessito la mascareta. I pobra d'elles que em cridin l'atenció. Saps què vull dir? I per passejar... Es multa una gallina! I per passejar pel bosc, doncs, tampoc... Vull dir que en aquest aspecte estàs una mica més tranquil. Però vaja, hi ha una angoixa, una cosa, esclar, mira ara com ens estem comunicant. Clar, jo me n'entero igualment per tot. Vull dir, vas rebent tot, informació de tot tipus i fa mal, la situació actual fa mal, sí.
Fem un viatge als teus inicis. Ets una de les poques persones que s'enorgulleix d'haver participat als Pastorets a la infància. Perquè creus que el sector veu el muntatge dels Pastorets com un concepte tan despectiu dins de la professió? Vols dir? Jo... O si la meitat Hi ha gent que parlo que quasi ho amaga o hi ha gent que... Sí, perquè hi ha un segell de teatre amateur. Sense morlassa. Home, si tu de petit o jovenet feies pastorets o teatre amateur, això no t'ha d'avergonyir, al contrari. Sort això, has trobat la decisió de dedicar-t'hi més endavant. Sí, bueno, la gent... És que jo d'això no en faig cas. No, perquè jo estimo molt els pastorets, el teatre amateur. Hòstia, jo m'he format allà i tinc uns records excel·lents, llavors. Sí, que un dia vaig decidir dedicar-m'hi professionalment, però sense amagar l'altre, i és que jo vinc de l'altre. Llavors, n'estic orgullós. Jo n'estic orgullós. I el que ho vulgui amagar és el seu problema, crec que la casa. Em sentiu, actors? Quan amagueu, no. Home, Pastorets, la base de treballar amb molta gent, amb un grup, o sigui, et dona poder no és una base teatral 100%, doncs per totes aquestes cantarilles que es creen, o tots aquests malvicis de primera base, no? Però com a concepte de teatre, i segons quins pastorets que són molt espectaculars, ostres, que tothom pogués començar per aquí, no? D'alguna manera. No només això, pensa que els pastorets, què fa? Amb els nanos de la teva generació, doncs no només fas pastorets. Nosaltres, a la que era l'aniversari d'algú o alguna cosa a celebrar, ràpid ens organitzàvem algun petit espectacle, alguns esquetxos, per fer-ho davant de la gent, no? I sempre estàs organitzant coses. D'això fins a que abans es feien balls particulars, ens deixaven la sala i allà fèiem les nostres històries, ens anàvem d'excursió, dies, travesses, no sé, era més que un grup de teatre. Clar, érem tan joves, tan nens, que és una mica l'altra família, no? És un grup d'amics, és un grup de convivència, de participació. Sí. I dels teus primers passos a la Sala Cabanyes de Mataró vas acabar formant-te a Granollers i a l'Institut del Teatre de Barcelona. Tants anys en la professió i després d'estudiar un temps a l'institut, creus que el món docent i la direcció del nostre país està tan brut com ara ha sortit a la llum amb abusos sexuals, assetjaments... Ara veig per on vas. Vale. No sé, Jo m'he quedat parat. A veure, jo tant per l'Institut de Granollers com el de Barcelona hi vaig passar uns mesos, no? Perquè jo ja tenia feina. El que passa és que no em volia estalviar l'experiència de passar per l'institut i vaig fer veu amb la Coralina Blagran, Coralina Colom i amb el Muntanyès que feia l'expressió corporal. Jo no m'ho volia perdre, això, i com que tenia l'opció de fer-ho, vaig voler-ho conèixer, saber altres coses que no sabia. Però jo no em vaig ensumar mai res, ni se'n parlava. Llavors, clar, dic això perquè les persones, no vull dir els noms, que s'han apuntat amb el dit, que s'han assenyalat amb el dit com els que feien els abusos i tot això, n'hi havia que sí que eren lligons, però això passa molt. Vull dir, si tu vols seduir algú, ho intentes. Ara, d'això abusar-ne, abusar de la teva posició de mestre, o et sotmets a les meves exigències o no aproves el curs o coses aquestes, jo he al·lucinat pepinos. No en tenia cap notícia. I si realment hi ha algú que ho ha fet, que pagui. El que sí que demanaria, que això no ha sortit, és que
els nois o les noies que han fet aquesta denúncia o que ho estan denunciant, que ho facin en ferm, que la presentin, aquesta denúncia, que es faci públic i a judici. I que els hi caigui el que els hi hagi de caure. Però ja et dic, jo els noms que conec eren més de seducció i de rotllo que no d'aquest altre comportament tan desgraciat. No sé si el teu fill Martí té clar que es vol dedicar, perquè en Merlí sí que ha trobat el seu espai entre els fogons com a cuiner, no? Però si et digués que vol seguir els passos dels seus pares, quin consell li donaries en aquest moment tan complicat per la cultura? Treu-t'ho del cap. Treu-t'ho del cap. És molt difícil. I segona pregunta, en relació a l'anterior, li permetries estudiar a l'Institut del Teatre? Home, jo no sóc ningú per no permetre res, i més aquestes edats que tenen que la seva opinió val tant com la teva. El meu fill petit n'ha fet 15 ara, i la seva opinió ja té un pes de... Jo puc discutir coses molt bàsiques, però a lo que es vulgui dedicar m'hauré de menjar. Ell ara ja fa un anyet o dos... Bueno, és que són unes edats... Ha volgut ser mestre, ha volgut ser bombero, ha volgut ser psicòleg. I ara ja fa un parell d'anys que manté que vol ser advocat. I com que és bon estudiant i treu bones notes, doncs potser sí que ho aconsegueix. Ara, si es vol dedicar al teatre, primer haurà de parlar amb mi. És molt complicat. De fet, no és tan estranya. Que l'Àngels Bassas, cuidado, que també és actriu, ser mare, i, escolta, se'n surt de la manera que sigui, escriu novel·la, dona classes de teatre, a part d'exercir d'actriu. Però vaja, jo, si no s'hi dediqués, no patiria tant. És que patiria. Bueno, com a pare patiràs de totes les maneres. Si ja m'ha passat amb l'altre, ja ho sé qui haig de passar. Però el més suavitzant que pugui, si ho puc aconseguir, millor, m'entens? Mestre, ara està molt bé, perquè busquen molts mestres amb tot el tema de la Covid, que és una de les professions que has dit. Deia que, de fet, no és tan estranya la pregunta perquè va debutar en poquets mesos interpretant el net Jesús, no? Tu feies de Sant Josep i l'Àngels, la seva mare... Hòstia, tu recordes això? Home, i segons ella, diu que en Martí es va ficar el públic a la butxaca. O sigui que no és tan estrany que digui, va ser tot un èxit. Estava amb l'Àngels, el papa i el bebè de nen Jesús i presentant-ho al Canut. El Romea era, no? El Romea, és que nosaltres formàvem part de la companyia del Romea molts anys. 10 anys vaig estar al Romea. Amb el Calixte Vieito de director ens fèiem uns fars a treballar bestial i de viatjar per Europa, sobretot. Espectacle que feia el Vieito, espectacle que els escenaris d'Europa, molts d'ells, volien veure l'espectacle i, esclar, nosaltres, festa major, jo encantat de la vida de viatjar tant, sí. Va ser com una època, bueno, jo recordo com una època daurada, no? Quasi sota el meu punt de vista, entre el Calixte, el Romea i el Rigola, el Lliure, era com un d'espectacles. Era un bon moment. Estranyots, tot s'ha de dir, que no eren molt convencionals 100%, però recollien un munt d'actors reconeguts. Sí. Et feia, els fans del teatre, tot i que potser de vegades no ho entenies o et costava consumir aquestes obres, era com, no me la puedo perder, no? Sí, van tenir el seu moment, un moment molt brillant i molt reconegut. I, bueno, sobretot l'actor és que ens ho passàvem molt bé. Treballar amb el Calixte era bestial. He treballat amb els dos, Però el del Calixte és bestial, està loco. Li donava la volta a tot i et feia fer unes coses
inimaginables i, clar, tu t'hi apuntaves perquè era experiència darrere d'experiència. El Rigola també està molt bé, però no és tan boig. A mi els bojos em sedueixen. Per finalitzar, explica'm fins on es pugui explicar en què estàs treballant i on et podrem veure ben aviat. Fins on es pot explicar? Mira, ben aviat, en un parell de setmanes o 3, crec que el dia 2 comença la nova entrega per Movistar del Merlí Sapereaude. Correcte. Després, ara hauríem d'estar rodant una pel·li Sí, del amb el Ramon Térmens. Sí. Això justament t'anava a preguntar. És la pel·lícula sobre la màfia xinesa, oi? Ah, aquesta. Sí, que et volia preguntar-te en quin moment està el rodatge de la pel·lícula i també et volia preguntar, perquè el Ramon té tendència a donar-te uns personatgets, que ja que hem començat parlant de personatgets tètrics, hòstia, també et volia preguntar si també et toca un d'aquells personatges lletjos. Sempre em dona personatges de dolent. Hòstia, al Catalunya Overhauls jo feia un fill de puta. Hòstia, dic, tio, que és xulo fer-los, cuidado, perquè clar, que tu facis el paper de dolent no vol dir que ho siguis. O molt poquet, i tu ho augmentes. Sí, però sempre em dona papers així d'aquest tipus. I ara, en teoria, hauríem d'estar rodant, més o menys. El que passa és que, bueno, després ja d'enviar el guió, de saber el repartiment... És que tota la informació no te la puc donar, carinyo. Ja, per això... Lo màxim que et puc explicar és que la productora ja té els permisos de TV3 per rodar-ho. Vale? O sigui, fins aquí puc explicar, però com que està aturat, és que jo què sé quan tirarà endavant això. S'ha frenat tot amb la Covid, no? Ha sigut motiu Covid. Tot no, però ja depèn la productora de qui depengui l'entrada de diner, no? I en aquest cas, sí. En aquest cas, s'han quedat sense quartos. S'ha d'esperar, aviam. Tampoc hi entenc gaire, però és que el tema és aquest. Hi ha tots els permisos, tot a punt, tot el repartiment, tot a punt, però no hi ha els calés. I són moments difícils també, suposo, per al mecenatge, no? Per buscar, deu ser molt difícil. I les productores, quan les coses van bé, és difícil. Sí. Un mecenatge, a dia d'avui, ha de ser... Sí, però se'n van anar sortint, perquè en saben molt, aquesta gent de producció. En saben molt. Però ara és que és impossible. On vas? Ara tothom està anant darrere de les plataformes, o les grans plataformes. Clar, és que tothom hi va allà. No és com anar a l'Amazon, no? És que no ho sé, carinyo. I al teatre, no? No hi ha res allò una mica... No, al teatre jo... En perspectiva? No. L'última cosa que vaig fer va ser amb el Pasqual al Lliure, els Feréstecs, i amb el Dueso també una cosa a la Villarroel. Mata'm, no era? Mata'm. Sí, Mata'm. Que hi havia l'Orella. L'Orella i jo fèiem els dos que s'enfrontaven. Els antagonistes, sí. Sí. I ja vaig dir que prou, perquè jo ja vivia aquí dalt. Aquí dalt vull dir el Montnegre, el Sant Martí del Montnegre, i tu has de comptar 2 hores. No de viatge, però entre entrar a la ciutat, depèn del que trobis, al pàrquing, tal, tu has de comptar 2 hores. 2 hores anar, 2 hores tornar. I cada dia, cada nit per fer la funció. Cada dia. De vegades arribes aquí tardíssim, sopa amb una esgarrapada, dorm, l'endemà lleva't, estudia i marxa corrents una altra vegada cap a Barcelona. No. Vaig dir no i prou. Com que porto, jo què sé, unes 70 obres de teatre, vull dir, ja tinc una bona motxilla per anar tirant, saps? O sigui,
De moment ho trobo a faltar, sí, però em compensa més ara estar aquí. I com que em va sortint tele i em van sortint cinemes, de moment ho tinc aturat. Aquest agobi diari de tantes hores d'assaig amunt i avall me l'he volgut evitar, sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Boris, per estar aquí tot i encostipat, que no és Covid, encostipat. Ara mateix tinc un mal de goll. Estic a punt de tossir, però no ho faig per no muntar un número, perquè després no para. Ara, mira, si tinc l'aigua aquí al cul. Mira. Doncs ara continuem amb aigua, una aspirina i ja el dit una altra vegada. Doncs moltes gràcies a tu. A tu per tot i amb ganes de tornar-te a veure, doncs no sé si hi ha un col·laborat o bueno, a partir del 2, Merlí, i tant, no ens ho perdrem. Sí. Molt bé, una forta abraçada. Vinga, igualment, un petó ben gran. Buenas. ¿Qué hay, caballero? Quédese usted, por favor. Mire, póngame un vasito de agua, si es tan amable. Sí, ¿con gas o sin gas? No, agua del grifo. ¿Agua del grifo? ¿Usted cree que se puede llegar a un bar y decir quiero agua del grifo? Ah, ¿no? Es que no sabía nada. Bueno, pues ya lo sabe, hombre, porque si se tiene un bar, yo tengo que pagar los impuestos, tengo que pagar la luz, tengo que pagar el gas, el teléfono, y después me tiene que quedar dinero para mí, ¿no? Vamos, porque yo me nutro de las consumiciones de los clientes, ¿no? Bueno, póngame también una tapa. Bueno, eso ya es otra cosa, eso ya es otra cosa. Perdone que yo la haya hablado con esa franqueza, ¿no? Pero vamos, que las cosas son como son. Yo le puedo ofrecer a usted por lo más rico que haya, ¿no? Saladilla rusa, recién hecha, por supuesto, mandonguilla, jamón serrano, pito manchego y los pinchitos por uno. Pues póngame una tapita de una oliva. ¿Querrá usted decir una ración de oliva? No, yo quiero una oliva solo. Es que me estoy tratando para el colesterol y las olivas es de lo que más tiene. Vale. Una oliva. Y un vasito de agua de grifo, ¿no? Pues ya está aquí. ¿Tendría usted la bondad de darme un palillito para pinchar la olivita? Que no, cojones, que no. Porque si te lo doy, te lo doy el palillo, ya pierdo el beneficio de la aceituna con la madera. ¿Usted lo comprende o no lo comprende? Bueno, hombre, está bien. ¿Qué le debo? Dame 5 duros, venga. ¿5 duros? Sí. A ver, tenga usted la amabilidad de enseñarme la lista de precios. Mire, caballero, esta mierda que usted me ha pedido no viene en la lista de precios, hombre. Yo no quiero hacer ridículo. Pues entonces me enseña usted el libro de reclamaciones. ¿El libro de reclamaciones? Pero, ¡oye lo que me ha dicho! ¡Ay! ¿Será cretino? Mira, déjalo, déjalo. Ni agua, ni olivita, ni nada. A la mierda, ya está, a la mierda. Mira usted, con ese genio no me va a ver usted nunca más por aquí. No quiero que vuelva, hombre. Vamos, que si vuelve te meto la aceituna por el culo y te meto el platillo. ¡Sin vergüenza! ¡Normal!